en aquests moments són les 6:37 del matí i anem a començar el camí. Avui ens queda l'última etapa, arribem a Santiago i tenim 20 i pico quilòmetres per davant, així és que anem. Aquest migdia hem arribat aquí a Santiago, a la plaça de l'Obradoiro, amb la catedral darrere i res, amb una etapa molt difícil. Aquest camí no era el que teníem pensat ni el que esperàvem, però bé, vull dir, ho hem aconseguit i ho hem pogut fer, així és que molt bé i la recompensa mereix la pena. La recompensa mereix la pena. Aquest és el viatge que teníem d'haver fet el mes d'abril per les nostres noces d'Argent, però que no vam poder fer perquè no es podia sortir de la comunitat autònoma. Així és que ho hem tingut que traslladar fins a l'agost i ho volíem fer aquest any perquè aquest any és l'any Jacobeo i ens feia il·lusió poder entrar per la Porta Santa perquè és algo que passa una vegada cada X anys i volíem aprofitar-lo. Així és que res, molt contents d'haver arribat i ja està, ja hem entrat a veure el sant i res, la veritat és que ha merescut la pena encara que estem una mica cansats, però res que no recompensi veure la catedral darrere meu. Així és que aquí acaba la ruta i bye bye, fins al proper Simo Ruta! Hem vingut a l'església de Sant Francisco
perquè em vaig enterar de que també et donen una compostela per fer el camí. Es diu franciscana. I res, hem vingut a obtindre-la i tachan! L'hem obtingut! Tenim els 4 a la compostela franciscana. Així és que és superxulo, estic supercontenta i res, la veritat és que és molt xuli. I ja està, així que ja tenim una més.